La victòria per 8-4 del Manresa Futbol Sala davant l'Hospitalet Bellesport permet als manresans acaronar la segona plaça de la classificació de la segona divisió B de Futbol Sala, que els referma en la lluita per entrar en la propera edició de la Copa del Rei. A aquesta competició només hi tenen accés els tres primers classificats del grup. Amb aquesta victòria, els manresans deixen rivals directes com l'Hospitalet o l'Escola Pia a 8 punts de diferència davant l'alegria de jugadors com a 6. I la veritat que molt contents, estem que no ens ho creiem. La veritat, portem moltes victòries i això a priori, a principi de temporada no ens ho esperàvem i ara per més. L'objectiu és estar entre els tres primers per jugar a Copa del Rei l'any que ve i si el líder es despista, doncs està allà. I és que els manresans van fer un partit extraordinari davant un rival, l'Hospitalet Bellesport, que està entre els favorits del campionat. Jugàvem contra un rival que a priori, abans de començar la Lliga, havia de lluitar per guanyar la Lliga. Tenen jugadors molt bons, jugadors que han jugat a primera. Després d'una primera part força disputada i igualada, els locals van sentenciar a la represa oferint la seva millor versió identitària col·lectiva. I ja ho heu vist, hem començat molt bé el partit i a partir d'aquí se'ns ha ficat el partit de cara, sempre per davant en el marcador. I d'entre els jugadors manresans va destacar l'efectivitat de 6, el punta que només començar el partit ja va fer la primera declaració d'intencions aconseguint el primer gol. Sí, el primer minut quasi ja em trobo amb un refús, xuto per xutar la veritat el primer i va a l'escaire. El segon sí que és una jugada d'estratègia, una volea que també que va a l'escaire. Però a partir d'aquí, anar fent, m'he trobat molt a gust i ja han anat caient els gols. I és que poca broma, perquè a 6, el jugador blanc i vermell va aconseguir un total de 5 dianes per al seu equip. Sí, és la primera vegada que faig 5 gols amb el primer equip i molt content. Però lo important és l'equip i els 3 punts. I si el Manresa té un nom propi, aquest és Corbo. Va ser dubte fins a última hora per unes molèsties al genoll. Va forçar el seu físic per a poder disputar el partit. El capità ha complert amb escreix i s'ha posat l'equip a l'esquena com si es tractés d'un partit més. Des de la derrota del Pujolet davant el CCR Castelldefels, el passat novembre, els homes de Paco Cachinero compten els partits per victòries. Amb aquesta, els blanquivermells ja n'acumulen 8 de consecutives. Sense dubte, l'equip reafirma que es troba en el moment més dolç de la temporada.